Vestim de manera especial pels moments solemnes, vestim per l'ocasió. La humanitat ha creat uns ritus pels moments excepcionals del cicle vital: el naixement, el pas a l'edat adulta, la creació d'una nova família i la mort. Totes les societats escenifiquen els canvis de l'estatus d'un individu a través dels ritus de pas. A la nostra societat, aquests ritus han estat tradicionalment vinculats a la religió catòlica. El bateig celebra una nova vida i la incorporació d'un nou membre a la comunitat. El vestit de bateig és una indumentària complexa, confeccionada amb matèries suaus com organdí, gassa i fins i tot seda, decorada amb puntes i brodats. En molts casos, aquestes labors es feien dins el nucli familiar. De vegades, el vestit de bateig era un regal de la padrina i es conservava generació rere generació. El conjunt de bateig el formaven el vestit faldó, la capa i la gorra, i era de caràcter asexuat, perquè tant s'utilitzava per noi com per noia. El vestit era tradicionalment de color blanc o color cru per representar la innocència i la puresa del nadó. Una de les peces més curioses de la nostra exposició és aquest vestit de bateig de dol. Es tracta d'un vestit realitzat a l'any 1850 per un nen que se li mor el pare abans de néixer, en Francesc Serrà i Serra, nascut a Berga. Com el nen havia perdut el pare, el vestit de bateig, en lloc de ser de blanc, el fan en negre. La comunió marca el pas de la infantesa a l'edat d'un major coneixement. Generalment, aquesta cerimònia se celebra quan el noi o la noia tenen uns 8 anys. Des del punt de vista social i antropològic, aquesta cerimònia representava fins a la primera meitat del segle XX el pas de l'infant a l'edat adulta. En una societat on els infants no estaven plenament escolaritzats i molts d'ells s'incorporaven al món laboral ben aviat, la comunió representava aquest canvi d'etapa. L'infant vestia simbòlicament com un adult. En el cas dels nois, vestit i corbata, uniformes de militar o de mariner. L'infant deixava el pantaló curt o la faldilla i vestia de llarg per primer cop. Les noies vestien com petites núvies, amb un vestit llarg blanc i amb vel. Algunes també portaven un petit complement que era la bossa de comunió. Segons les possibilitats econòmiques de la família, els vestits podien ser més o menys luxosos. Com es pot veure en aquestes imatges, tenim aquí un vestit realitzat per la pròpia nena, que es va fer les puntes a l'edat de 8 anys, i després van muntar el vestit i es veu al costat ella, vestida amb el seu vestit, la Pepita Ramis, i un vel, com dèiem, com una petita núvia. I en aquest vel també es pot veure com és un vel que fins i tot a vegades nosaltres vam pensar en principi que podia ser de núvia, però no, era de la comunió d'aquesta noia, la Maria Rocabado, a l'any 1930. El dia de la comunió també és tradició que l'infant rebi diversos obsequis. Durant molts anys se li regalava un rellotge per reconèixer davant de tothom que entrava en l'edat adulta. Uns altres regals eren de caràcter religiós, com el missal de color blanc o el rosari i els recordatoris que es feien d'aquesta data tan assenyalada. Per altra banda, hi trobem el casament, el canvi a un nou estatus i una nova família. Al llarg de la història, principalment entre la noblesa i les famílies benestants, els matrimonis eren una forma d'establir pactes i aliances de tipus econòmic o polític. En el cas de la núvia, tot aquest procés s'expressava simbòlicament en el mobiliari. La dona aportava al matrimoni una caixa de núvia amb un eixugar domèstic que havia anat confeccionant al llarg del temps, jocs de llit, parament de la llar i també la roba interior. Tenim aquest conjunt de l'Assumpció Iborra, que es va casar el 1904, que la tenim al costat fotografiada al seu casament, i aquesta és la seva roba interior, amb uns culots i un cosset o tapacotilla. Mentre que al costat tenim altres exemples, com són aquest conjunt de 4 peces de camises de núvia i culots, i l'últim és un llençol que fa joc amb la camisa de núvia i el cosset. Vull dir que voldria dir que és una família benestant que es va poder encarregar en un taller la realització d'aquestes peces. Per la cerimònia els nuvis anaven degudament vestits, de forma diferenciada de la resta de persones. La utilització del blanc, com a color preferit per al vestit de núvia, sembla tenir l'origen en el vestit blanc que va portar la reina Victòria del Regne Unit en el seu casament amb Albert de Saxònia l'any 1840. En aquest àmbit tenim 3 mostres. Un és el vestit negre, l'altre és aquesta meravellosa peça dels anys 20, en la que el vestit de núvia s'escurça una mica, perquè als anys 20 ja les noies escurcen una mica més la faldilla, però en canvi el vel agafa un protagonisme importantíssim, es fa molt llarg. És
una demostració també del poder adquisitiu. Aquesta peça, que és cedida per una col·leccionista de Barcelona, Carmina Vinyes, propietària de l'Arca de l'Àvia, és un vestit de seda amb pedreria i plata, amb un sotavestit, una túnica i una cua, la part del darrere també tota decorada amb pedreria i amb plata. A Espanya, però, fins a la primera meitat del segle XX, encara trobem moltes núvies que utilitzen el negre i un vel blanc o mantellina negra per casar-se. Aquest color es vinculava al dol, a les classes més populars i a una burgesia rural de professionals. Un vestit negre per al casament podia ser utilitzat en més ocasions i el vestit blanc representava per moltes famílies una despesa que no era possible assumir. En les societats rurals de tota Espanya, els nuvis acostumaven a casar-se amb el vestit tradicional. En el cas català, la núvia duia el vestit de pubilla i al cap una mantellina de color blanc amb peix central que generalment era brodat. El funeral és l'acomiadament d'un membre de la comunitat. En les societats preindustrials, els ritus de l'enterrament implicava tot el poble. La religió cristiana té previst un ritus de preparació per la mort. El capellà assistia la persona en el seu llit de mort i sobre el llençol s'hi col·locava la tovallola de combregar. La tovallola de combregar era una roba de lli o cotó envoltada per un volant de punta i brodada amb motius religiosos vinculats a la comunió. Aquests treballs es feien dins l'àmbit familiar o en convents i formaven part de l'aixovar de la família. Segons l'activitat professional, els individus han de vestir de manera especial en moments i cerimònies solemnes. Exèrcit i cossos de seguretat porten uniforme de gala en actes o celebracions. Els diferents representants de la jerarquia eclesiàstica adapten el seu vestuari segons la cerimònia. Els doctors universitaris llueixen toga, birret, mosseta i punyets a l'inici solemne del seu curs universitari i en actes protocol·laris. En el cas de la jerarquia eclesiàstica, la celebració de les diferents cerimònies comporta un tipus de vestimenta. L'alba, que procedeix de tradició romana, la utilitza el sacerdot per oficiar la missa. Es tracta d'una peça de roba blanca amb el cos obert pel coll i màniga llarga i faldó, que podia ser fet de punta o de malla. El roquet, en canvi, és més curt. També pot estar guarnit amb puntes o malla, però també en trobem de brodats. Els sacerdots se'l posen sobre la sotana i és la mateixa vestimenta que porten els escolanets. Si no us voleu perdre l'exposició Vestits per l'ocasió, dedicada a la importància de la indumentària en els ritus de pas, fent un recorregut pel vestuari que acompanyen aquestes ocasions, podent gaudir de tots els detalls, podeu visitar-la fins al 18 de desembre de 2016 a la sala d'exposicions temporals del Museu d'Arenys de Mar. Down to the shore.